Per situar-nos, una primera reflexió, saben vostès que en aquest moment hi ha, per un costat, una investigació penal en curs, instada pel jutjat d'instrucció número 20 de Barcelona, amb la que estem col·laborant com a Departament d'Interior, com no podia ser d'altra manera. Tot allò que se'ns ha anat requerint o tot allò que d'ara endavant se'ns pugui requerir, doncs evidentment amb celeritat i promptitud serà posat a disposició de la jutgessa. En segon lloc, que està prenent declaracions, diferents testimonis, i que ha encarregat aquest jutjat d'instrucció al Cos Nacional de Policia una investigació, part de la qual, el Departament d'Interior, part de la qual coneix a través dels mitjans de comunicació. Això per un costat. Són dues vies en paral·lel. Per l'altre costat, vostès ho coneixen, jo en vaig informar a la cambra la setmana passada, hi ha un procediment d'informació reservada obert al si del Departament d'Interior, que a diferència del primer, que té una component evidentment penal i que correspon fer-ho qui fer-ho, que és l'autoritat judicial, aquesta es fa des d'afers interns del propi departament i no persegueix, evidentment, instruir la causa penal, sinó escatir les qüestions procedimentals i si tenen aquestes derivades, en qualsevol cas, de la pràctica del que va ser la detenció del senyor Joan Andrés Benítez. Escatir-se la detenció aquesta es va fer de manera correcta, aquest és el sentit de la informació reservada, o si per contra hi va haver una extralimitació per part dels agents o d'una part dels agents que hi van intervenir, si hi va haver una pràctica, si la pràctica en definitiva del cos de Mossos d'Esquadra en aquest episodi sobre el qual hem de posar la màxima llum possible va ser ajustada i correcta des d'aquesta perspectiva. Per tant, hi ha un àmbit, per bé que s'entrecreuen, són simultanis en el temps, i això en són perfectament conscients tots vostès, hi ha un àmbit diferenciat que és penal, hi ha un altre àmbit que és disciplinari i administratiu. Jo el que els explicaré avui és en quin és l'estat es troba tota la feina interna que hem anat fent com a departament i quines són, no diré que les conclusions, perquè aquestes dia a dia hi poden haver informacions i per tant diferents o noves que es vagin aportant i que per tant hi estarem atents. Ahir, el dia d'ahir, a través de la premsa, dels mitjans de comunicació, el Departament d'Interior, com els comunicava ara mateix, va tenir coneixement que en el marc de l'expedient judicial la jutgessa havia rebut un informe que prèviament ella mateixa havia encomanat del Cos Nacional de Policia en el que s'afirmava, i aquesta és la informació que nosaltres disposem, que en el procés de la reducció i de la detenció del senyor Joan Andrés Benítez, aquest havia estat colpejat fins a 5 vegades a la part esquerra del cap per part d'un agent del cos de Mossos d'Esquadra. Aquesta és la informació que nosaltres coneixem. És comúment acceptat que en un procés de reducció s'ha d'utilitzar per part dels agents de l'autoritat la mínima força possible per fer-la, evidentment, efectiva, i és evident que si es confirmés l'extrem que es va propinar cops al cap, en concret crec que l'informe diu a la part esquerra del cap, fins a 5 al senyor Benítez, estaríem, evidentment, davant d'una extralimitació policial no només reprovable, sinó a més sancionable. Des de, evidentment, el que és la nostra perspectiva interna d'expedient disciplinari i, evidentment, amb la corresponent derivada que no ens correspon a nosaltres en aquests moments jutjar pel que fa a la qüestió penal. Davant del coneixement d'aquesta afirmació, insisteixo, a través de la difusió de part d'aquest informe a través dels mitjans, què és el que ha fet el Departament d'Interior. Per un costat, nosaltres respectem absolutament quina és l'evolució, no podia ser d'altra manera, de la investigació judicial que es va fent, de la investigació penal. Reitero allò que hem dit des del primer dia, la col·laboració absoluta en cada moment davant la jutgessa de tot allò que ens sigui requerit d'informació. I respecte a la informació reservada, és evident que si això es confirmés, derivaria en un expedient disciplinari. Però al respecte els vull manifestar amb molta claretat que amb la informació gràfica
que disposem avui i en base a les investigacions que hem fet internament des del cos de Mossos d'Esquadra, el Departament d'Interior, hores d'ara, amb la informació gràfica de la que disposa, que és la que s'ha fet pública a través de mitjans de comunicació i en base a la informació interna que hem estat treballant, no podem concloure que hi hagi hagut una mala praxi consistent en donar cops al cap al senyor Benítez en el moment de la seva reducció, en el moment de la seva detenció. Insisteixo que ho fem en base a aquella informació gràfica que d'una altra manera s'ha fet pública i que nosaltres hem treballat, hem mirat i reminat i en base doncs, a les investigacions internes que hem fet. I no podem, a dia d'avui i amb el que hi ha ara damunt la taula, la informació, sustentar l'afirmació segons la qual es van propinar fins a 5 cops al cap al senyor Benítez, tal com s'afirma en l'informe que el Cos Nacional de Policia ha tramès a la jutgessa. Si això fos així, si s'acabés evidenciant i demostrant, i nosaltres a dia d'avui, en aquest moment, amb la informació que disposem, no estem en condicions de demostrar que això sigui així, és evident que això tindria conseqüències d'ordre disciplinari. Ara parlo en respecte a l'actuació del Departament. Com evidentment creiem que en tindria, però això no ens toca a nosaltres, derivades d'ordre penal en el procés judicial. Així les coses, en aquest punt, nosaltres el que restem és pendents que s'acrediti aquest extrem dels cops al cap del senyor Benítez i que se'ns informi en base a quina imatge o a quines imatges o a quines informacions se sustenta aquesta afirmació que de manera clara, rotunda, es fa per el Cos Nacional de Policia, actuant aquesta en qualitat de policia judicial. Des de la nostra perspectiva, no contrastar de manera fefaent aquesta afirmació seria una evident falta de rigor, que no cometrem, i seria una evident arbitrarietat, que nosaltres de cap manera ni podem ni volem cometre. En un estat de dret, la presumpció d'innocència, permetin-me que us ho recordi d'aquesta manera, també val pels agents del cos de Mossos d'Esquadra. Insisteixo, si queda demostrada aquesta mala pràctica, que si queda demostrada que hi va haver aquests cops de puny al cap del senyor Benítez, actuarem d'una manera ràpida i hi haurà conseqüències des de la perspectiva disciplinària. Però això, a parer nostre, amb la informació que disposem, i evidentment no la tenim tota, qui la té tota en aquests moments, o una part, és la jutgessa, amb la informació que nosaltres disposem no podem arribar a aquesta conclusió. I ho diem amb aquesta claretat. Hem dit des del primer moment que volíem arribar fins al final, que ho volíem fer amb la màxima celeritat, però també que ho volíem fer amb rigor, i sustentar una afirmació d'aquestes característiques requereix rigor. Ho volíem fer, evidentment, amb garanties, i això és fonamental, i ho volíem fer, evidentment, d'una manera justa. Si s'acrediten, insisteixo, aquests cops al cap, seran expedientats els agents. Si s'acredita que això ha estat així, el Departament d'Interior actuarà amb coherència i amb conseqüència, i ho farà amb fermesa. Si no queden acreditats, és evident que haurem de demanar explicacions del perquè d'aquesta afirmació sense perjudici d'altres mesures. I dit això, el Departament d'Interior també transmetre que no tanca la porta a possibles mesures disciplinàries, si fos el cas, si es demostren aquests fets, evidentment, si això queda demostrat, insisteixo que amb la informació que nosaltres a hores d'ara disposem no es demostra, però si se'ns demostra que això ha estat així, és evident que nosaltres prendrem mesures disciplinàries o si apareixen altres indicis que ho permetin afirmar. I també els vull comunicar que, evidentment, la informació reservada no l'hem clos, no l'hem tancat. Segueix, evidentment, en curs, perquè som perfectament conscients de que no tenim tota la informació, que pot haver-hi nova informació, que en aquests moments o bé estigui o no estigui a mans del jutge i que, per tant, pot ser crucial a l'hora d'actuar amb rigor davant de tot aquest afer que ens ocupa. I que en el cas de la imputació d'algun dels agents en el marc del procediment penal, que vull recordar que a dia d'avui encara no s'ha esdevingut, perquè a vegades es tendeix a perdre de vista, a dia d'avui no hi ha cap agent del cos de Mossos d'Esquadra imputat
conseqüència de la detenció i tots els fets esdevinguts a l'entorn de la mort del senyor Juan Andrés Benítez, si hi hagués algun agent imputat, sí que en aquest cas el Departament prendria les mesures cautelars pertinents. Els vaig dir des del primer moment que nosaltres aniríem pas a pas, que ens guiaria el rigor a l'hora de poder anar fent aquests passos, que ens volíem sustentar sobre una informació veraç i objectiva, i això és en definitiva el que estem fent. Per tant, ens creiem en la necessitat, atesa la transcendència, que no amaguem, que evidentment té aquest cas, de l'interès que ha generat, no només per part de mitjans de comunicació, que també, sinó pel conjunt de l'opinió pública, d'expressar exactament a dia d'avui quina és la posició del Departament d'Interior al respecte. I la posició, la sintetitzo, els he dit i reiterat, és que coneixedors, a través dels mitjans de comunicació, d'una afirmació que nosaltres no podem sustentar, segons la qual es varen donar fins a 5 cops al cap, a la part esquerra del cap, si no vaig errat, el senyor Benítez en el procés de la detenció, atès que nosaltres no estem en condicions, visionats els vídeos que estan a disposició nostra de sustentar aquesta afirmació, nosaltres actuem en conseqüència, mantenim oberta la informació reservada, no descartem, si fos el cas de futur que es demostrés que això ha estat així, fer les derivades, en aquest cas d'ordre disciplinari, que s'escaiguin, però no estem en aquest moment. I, per tant, reclamem amb aquesta claretat i fermesa la presumpció d'innocència d'aquests agents que ni tan sols han estat a dia d'avui imputats. En el benentès que si algun dia la jutgessa, que té més informació que no pas té el propi Departament d'Interior perquè té la causa oberta, procedeix a aquestes imputacions, nosaltres també actuaríem des de la perspectiva de règim intern, actuaríem evidentment en conseqüència. Dit això, estem a la seva disposició per alguna pregunta o aclariment que ens vulguin fer al respecte, el director general i el comissari en cap. Gràcies. Bon dia. Perdó. Bé, pel que vostè d'alguna manera ha dit, qüestiona, per tant, el rigor de la Policia Nacional en aquest informe i, per altra banda, si no són cops al cap, des del seu punt de vista o des de la investigació interna que vostès tenen, què serien aquests cops? A on s'haurien dirigit, si no és al cap? Perdó. Amb la informació que nosaltres tenim, a dia d'avui no podem afirmar allò que afirma el Cos Nacional de Policia. Si hi ha alguna altra informació que nosaltres no tenim i que el Cos Nacional de Policia té per sustentar aquesta afirmació, el que demanem és que se'ns posi, evidentment, en coneixement. Però amb el visionat dels vídeos que s'han fet públics no es pot arribar de cap manera a aquesta conclusió. Aquesta és la posició a dia d'avui. Si hi ha alguna altra imatge que nosaltres desconeixem que pugui testificar això, actuarem, evidentment, en conseqüència. Però d'aquelles imatges que s'han fet públiques fins a dia d'avui no es pot desprendre això. Per tant, aquesta no és una afirmació sostenible sobre aquests vídeos. I la segona pregunta em deia? Que des del seu punt de vista o des de la investigació interna de Mossos, on s'haurien dirigit, per tant, aquests cops? El comissari Trapero li pot ser més explícit en aquesta qüestió, que té més coneixement tècnic que servidor. Bon dia a tothom. De l'estudi fet per nosaltres de les imatges que concretament que han estat a la llum pública, és a dir, per la posició del cos, que penso que és bastant aventurat, a part de dir on estaven els peus i on estava el tronc superior, doncs que són a la part del tronc superior és bastant evident. Fora d'això, doncs, en tenim tots els dubtes del món i penso que és més aviat al revés. És qui afirma que els cops han estat en el cap ha d'estar en disposició de demostrar-ho. Li apunto un sol element. Almenys d'allò que hem tingut nosaltres coneixement, 2 ítems. Un, es parla de que la persona està immobilitzada. Caldria saber quin és el concepte d'immobilització i, concretament, no es parla d'un moment en el que és bastant evident a les imatges que la persona agafa amb la seva mà la camisa d'un mosso, per tant, difícilment està immobilitzat. La trajectòria dels cops pressuposa que es coneix amb fiabilitat quina és la posició del cos. I difícilment la posició del cos es pot conèixer amb les imatges a les que nosaltres hem tingut accés i especialment sense haver
escoltat en declaració en els agents actuants. Només per aclarir-ho, vostè, per tant, diu que per la posició vostès creuen que és el tronc superior. Sí, sí. Al vídeo es veuen també altres imatges, patades, altres tipus de cops. M'agradaria saber què n'opina el conseller sobre això, si aquests cops també són reprovables o no, o quina conclusió arriben els Mossos d'haver analitzat la totalitat del vídeo que coneixem. No, a veure, jo ho vaig dir des del primer moment. És un vídeo que reconeixo que impacta. Com impacta a l'opinió pública, també em va impactant a mi. Una qüestió és llegir que s'ha fet una detenció amb l'ús de la força, i que això a vegades malauradament passa, i l'altra cosa és veure les imatges d'aquest ús de la força. Però hi ha una frontera molt fina. I quan jo els explico les raons per les quals nosaltres, ara com ara, doncs estem on estem i no obrim expedient disciplinari ni prenem mesures en aquest sentit cautelars, ho dic perquè hi ha una diferència molt substantiva, no gens menor, perquè si els cops s'haguessin propinat al cap, com s'afirma en aquest informe, estaríem davant d'una evident mala praxi sobre la qual seríem contundents des de la nostra perspectiva. Per tant, no confonguem el que és una detenció i el que són amb ús de la força, amb un mal ús de la força. I aquesta frontera jo crec que és substantiva. Ho és des de la perspectiva penal, i aquí nosaltres, evidentment, no pot ser d'altra manera, deixarem fer l'administració de justícia, i ho és també, i molt particularment, des de la perspectiva del que és la nostra responsabilitat, que és, en aquest sentit, d'ordre disciplinari, de gestió interna. Pel que ha dit el comissari, diu que és el tronc superior, però llavors no saben a quina zona concreta és o poden afirmar que no és el cap. Em sembla que ho deia el comissari, és qui afirma que és el cap que ha de demostrar que això és així. Esteu dient que no és així? Nosaltres estem dient que no estem en condicions d'afirmar que això és el cap i que tenim aproximacions a que això no és així. Però hi ha un informe del Cos Nacional de Policia que afirma que això és així. Aleshores, o es fa a la banda esquerra, a més precisa, crec que a la banda esquerra del cap, o això es fa sobre el visionat d'alguna imatge que nosaltres no coneixem i que, per tant, sí que reclamem poder-la tenir, evidentment, perquè si això és així, nosaltres no tenim cap dubte que actuarem. Ara, si això no queda demostrat, nosaltres no podem. Fora una irresponsabilitat per part del Departament d'Interior assenyalar aquests agents sobre aquesta mala pràctica, perquè aquesta sí que és transcendent. Aquesta és la frontera absolutament infranquejable. Per tant, qui ha afirmat que aquests cops es propinaven al cap, a la part esquerra del cap, és qui ha de demostrar, des de la nostra perspectiva, sobre què se sustenta aquesta afirmació. Amb allò que nosaltres coneixem, que són el visionat dels vídeos que s'han fet públics, aquesta conclusió no hi podem arribar de cap de les maneres. I nosaltres hem de ser garantistes, nosaltres hem de ser pulcres, nosaltres hem de ser rigorosos. I el rigor val, per un costat, si realment això s'ha donat així, rigor, equival a mesura disciplinària i després tot el que s'escaigui des de la perspectiva penal, però rigor equival també que si això no està demostrat que sigui així, doncs nosaltres no podem temeràriament obrir mesures disciplinàries perquè això em sembla que no s'ajustaria al que és l'estat de dret i a la pulcritud que jo crec que s'ha d'exigir en relació a qualsevol administració i particularment en un cas tan delicat i complex i important d'escatir com el que ens ocupa. Conseller, Sí, Jesús Rodríguez, de la Directa. M'agradaria saber, he entès que en el cas de que es produeixi una imputació dels agents per part del jutjat d'instrucció, des d'Interior sí que hi haurà mesures disciplinàries en contra d'aquests agents. M'agradaria saber si hi ha un criteri uniforme d'Interior respecte a això, i ho dic en relació amb el cas... Ho dic en relació amb el cas d'Ester Quintana, en el que els agents imputats no han rebut cap mesura disciplinària i, en canvi, agents que no estan imputats sí que han rebut aquestes mesures disciplinàries. M'agradaria saber si hi ha algun criteri uniforme en el cas d'imputacions d'agents. Miri, cada cas és particular i jo crec que faríem un flac favor si ara comencéssim a barrejar un cas i l'altre. Jo el que sí he manifestat és que si la jutgessa imputa aquests agents serà perquè té, per un costat, com a garantia processal de defensa,
i això permetrà la defensa acurada d'aquests agents, però per l'altra això se sustentarà sobre alguns indicis que raonablement l'han fet arribar aquí. Si és la jutgessa que té més informació a hores d'ara que nosaltres que hi arriba aquests indicis, crec que el propi que ha de fer el Departament d'Interior és prendre aquestes mesures cautelars que tampoc pressuposen, quedi molt clar, que tampoc pressuposen que sentenciem ja aquests agents. Però sí que penso que si es dona, la decisió que s'hi ha pres el Departament d'Interior és que es prendran les mesures cautelars que creiem oportunes en el moment que es doni, si es dona. Sí, teníem aquí Guillem Sánchez de l'ACN, teníem entesos, i potser em podran corregir vosaltres, que els cops en la reducció policial només eren pertinents si es donaven sobre els braços i sobre les cames i que eren perquè poguessin possibilitar l'emmanillament. El tronc superior a mi no ens constava. Un agent pot colpejar el tronc superior i segons quina part del tronc superior. A veure, no hi ha una regulació precisa, diguem-ne, que concreti a quina part es pot colpejar o usar la força. Hi ha els principis generals de congruència, d'oportunitat, de proporcionalitat, i el que està clar que cal excloure aquelles parts vitals, com pot ser el cap. A partir d'aquí no hem dit peus, cames, és a dir, el tronc pot ser una aixella, pot ser un braç, pot ser... És a dir, que no tenim una regulació tan precisa, Déu-n'hi-do la que tenim per això. En tot cas, el que cal és excloure, i on posem la ratlla, és evidentment, no té cap justificació, com ha dit el conseller, colpejar amb una persona en el cap amb una actuació policial, i colpejar-lo en altres zones del cos s'ha d'estudiar en cada moment, tindria sentit en el marc d'una immobilització i d'una reducció d'una persona que s'està resistint, com en principi indiciàriament és aquest cas. Conseller, Gemma Linyant de 8TV, la mala praxi està en si els cops fossin al cap només, o sigui, no en la intensitat d'aquests cops. Ho dic perquè les imatges no només es veuen cops de puny, sinó també es veuen patades. Evidentment, la mala praxi pot ser també la intensitat, pot ser la força, pot ser la voluntarietat d'aquells cops. Li recordo les que jo he vist, per exemple, la de les patades. Aquell mosso està reduint a la persona, està mig agenollat. És a dir, no és un agent de policia que arriba allà i colpeja gratuïtament a una persona. Està intentant immobilitzar aquella persona, mig agenollat. I en aquest context és cert que propina 3 patades, entenc a la zona baixa per on es veu el vídeo del cos, podrien ser les cames, no li sé precisar. Bon dia, Gemma Guzmán, de Ràdio 4. 2 qüestions, si us plau. La primera és si en el marc d'aquesta investigació interna ja s'ha interrogat els agents que van participar en la reducció, i la segona pregunta és si, parlant de la mala praxis o bona praxis, és si, a banda de les imatges de la reducció de l'empresari, com valoren les imatges quan es veu a un agent esgrimint una defensa per dispersar la gent, els curiosos que estaven mirant el que estava passant, si consideren que aquesta actitud és correcta. Sobretot com es dirigien a la gent que estava mirant. Respecte a la primera pregunta, si els agents han estat interrogats en aquest moment per afers interns, encara no. De fet, no han estat citats tampoc ni en qualitat de testimoni ni en qualitat d'imputats per la jutgessa, i per tant haurem d'esbrinar si podem, o haurem d'intentar veure si podem convergir la investigació interna que portem també amb la investigació que està portant la jutgessa per tal de, si tenim més informació, poder-la portar dins de la nostra informació reservada a l'interès general de la causa penal. Per tant, de moment, a hores d'ara encara no. Sí, respecte a la defensa, molt breument, perquè tampoc penso que sigui l'objecte. La defensa es veuen, les imatges que nosaltres hem estudiat, un agent amb una defensa oberta en accedir a la zona on s'estaven produint els fets, que només la porta oberta, i li diu a la gent que marxi, i un altre gent que l'està tancant. Això és el que hem vist nosaltres. Això no és habitual. Dit això, mirem una mica el context. I si mirem el context, es produeix, estudiant, per exemple, les comunicacions, amb el context que els agents que estan actuant, que en aquell moment eren 4 o 5, si no recordo malament, reclamen reforços perquè la gent que ja està molt a prop de la zona on estan intentant immobilitzar la persona els estan dient assassins i no exclouen que pugui haver-hi una agressió cap a ells en el context d'aquesta actuació. Per tant,
contextualitzem que aquella defensa que no s'utilitza, nosaltres no tenim cap element per pensar que s'ha agredit a cap persona, únicament es mostra en el moment de dir a la gent, si us plau, marxin, i un altre agent tancant la defensa en aquest context de que els agents pensen que poden ser objecte d'una agressió. Deixem-ho clar per puntualitzar. La defensa extensible està regulada al cos de Mossos d'Esquadra i el seu ús també està regulat. Per tant, no és un fet extraordinari que un agent de seguretat ciutadana pugui portar una defensa extensible. Antonio Vaquero, del periòdico. Jo voldria preguntar per què Interior no obre la investigació interna fins que apareixen els vídeos, tenint en compte que la detenció va morir una persona, encara que la detenció imaginem que va ser correcta, perquè no s'obre aquesta investigació interna en un primer moment, tenint en compte això, que hi ha una persona que ha mort. I després també volia preguntar pel fet que l'informe de Policia Nacional es fa referència a una testimoni que diu haver estat com els Mossos que van participar a la detenció aquella mateixa nit van pujar i van demanar, van recriminar la gent que havia gravat i fins i tot van demanar vídeos que havia gravat alguns veïns. Si això forma part d'alguna mena de protocol, si això és correcte, si en tenen constància i què pensen fer. No, respecte a aquesta segona no en tenim constància que això hagi estat així. Per tant, si la tenim ja prendrem les mesures que s'escaigui, però no en tenim constància que hagi estat així. Nosaltres obrim la informació reservada en el moment que s'expliciten aquestes imatges. Permeti'm un matís que no és gens menor. La persona que malauradament mor no mor en la detenció, mor a l'hospital. Ho dic perquè és evident que si hagués mort en el moment de la detenció tot fora molt diferent i bé abans de la detenció en si mateix d'una altra baralla amb una altra persona. Per tant, és aquest el context i per aquesta raó nosaltres vàrem decidir obrir la informació reservada en el moment que vàrem veure aquestes imatges perquè enteníem que en teníem obligació, però precisem els termes perquè la seqüència és tota aquesta i s'ha d'analitzar en el seu context global. Fàtima Llamaric, TV3. Consideren que la minuta policial i un informe que es fa l'endemà on s'aporta també valoracions de testimonis, consideren que és prou precís i prou complet tenint en compte que la persona que s'estava reduint va acabar a l'hospital, inconscient, crec que posa? La minuta policial que es fa d'aquest incident i que acaba amb un desenllaç tràgic que no hauríem desitjat sota cap concepte, la minuta policial es pica un parell d'hores després dels fets i explica com es desenvolupen des de l'inici, des de que s'activa la trucada i com la família que està sent agredida per aquests senyors també ens requereixen, conjuntament amb algun altre ciutadà, perquè anem a separar les persones. Tot l'incident jo crec que està prou ben explicat tenint coneixement de com ha anat. Si després ara poguéssim començar sempre pensant que l'informe està picat 2 hores després dels fets. Si després podem ara entrar a mirar si és prou precís o caldria haver puntualitzat una miqueta més amb una qüestió o amb una altra, això és possible i sempre pot ser millorable, també, una minuta policial. I com la valora? I tenint en compte que l'endemà crec que és a les 09 sobre un informe on es té en compte aquesta minuta policial i també declaracions de testimonis, consideren que és prou precís i prou complet? Sí, a hores d'ara sí. Que podria ser-ho més, segurament també. Tot és perfectible i tot és millorable, però la minuta policial, quan la mirem i la demanem i comencem a mirar, sapiguem que la unitat d'investigació de Ciutat Vella ja està investigant aquest cas abans que s'obri la informació reservada, també. Vull dir, també per aclarir-ho, perquè no ens hem estat tampoc creuats de mans. Conseller, també sobre la reducció i si hi havia mala praxis o no, abans es parlava que hi ha una gent que està agenollat, però hi ha un moment de les imatges que sí que es veu com arriba una patrulla, es baixen 2 policies i de les imatges es desprèn que un dels policies dona 2 patades a la persona que està al terra. No sé si ho han apreciat i què n'opinen. Jo vaig dir el primer dia que jo no emetria l'opinió que em mereixien aquestes imatges. Senzillament el que fem és utilitzar-les des de la perspectiva de gestió d'aquest expedient, d'aquesta informació reservada que estem obrint i escatir aquells fets que poguessin concloure que hi ha hagut una mala praxi. Se'ns n'ha posat damunt la taula amb una afirmació rotunda, que jo
coneixedor de la mateixa a través dels mitjans de comunicació, ahir mateix va dir, escolta, si això és així, nosaltres, evidentment, haurem d'actuar des de la perspectiva disciplinària. El que passa que, analitzat totes les imatges, inclosa aquesta, nosaltres no estem en condicions d'afirmar que això és així. I per això demanem, escolti, aquesta afirmació que és transcendent, que no és menor, que no és baladí, que és nuclear, si m'ho permet, tant en el nostre expedient en la informació reservada com, evidentment, en la causa que té oberta la jutgessa, que se sustenti i que se'ns expliqui amb claredat sobre quina imatge i sobre quin vídeo se sustenta. I això és el veritablement substantiu per nosaltres. Perquè passar o no passar aquesta frontera doncs és el més important. Si realment s'ha passat la frontera de colpejar el cap a una persona en el procés de reducció, això no és tolerable. Més enllà de les derivades judicials que pugui tenir penals, en té una d'evident des de la perspectiva del Departament d'Interior, que és disciplinària. Evident, immediata, automàtica. Per això requerim amb fermesa que aquesta afirmació que es fa, amb aquesta claredat meridiana en aquest informe, que nosaltres no hem llegit en la seva totalitat, doncs ens diguin exactament sobre on es sustenten. Insisteixo perquè si es desprèn d'aquelles imatges que el seu mitjà de comunicació, el diari El País, va fer públic, no podem arribar a aquesta conclusió. I li asseguro que nosaltres aquesta anàlisi, com és obligat fer-ho, l'hem fet amb tots els mitjans dels que disposem i amb tots els ulls dels que disposem i amb tot el coneixement del que disposem i amb totes les aproximacions possibles. I d'aquí no es pot desprendre. I és molt seriós el que estem parlant, perquè si hi ha hagut aquesta mala praxi que pot tenir derivades d'ordre penal, en té una d'evident des de la perspectiva disciplinària interna. Però les afirmacions que es fan s'han de poder sustentar en fets, s'han de poder provar. En un estat de dret no som nosaltres qui hem de dir que el que diu l'informe aquest és fals, és que el qui afirma això ha de dir sobre quina base i ens ha de portar sobre quins elements ho sustenta. I si no és així, que es posi en condicional. Però és que és transcendent aquesta qüestió. Jo voldria que entenguessin la importància. Jo entenc perfectament que en aquests moments hi hagi potser molts de vostès i molts ciutadans que no entenguin que el Departament no hagi actuat i apartat del servei aquests agents visionades les imatges. Nosaltres hem de ser pulcres. Hem de ser pulcres pel bé, evidentment, perquè estem parlant de professionals, de persones que tenen el dret a ser defensats en un estat de dret i la presumpció d'innocència. Hem de ser pulcres pel bé del conjunt del cos i aquesta pulcritud té aquestes dues cares. Aquesta de presumir la innocència per un costat i de donar tots els elements de defensa, i té l'altre costat, que si aquesta línia s'ha travessat, som els més interessats en que això s'acabi aquesta pràctica i tingui conseqüències, al marge de les que pugui tenir judicials, d'ordre pràctic, disciplinàries al si del cos. I això em sembla que és substantiu i és el que intentàvem d'una o altra manera traslladar-ho a través de vostès a l'opinió pública. Conseller, a part de demanar-ho públicament, ho ha demanat personalment algun responsable de la Policia Nacional aquests aclariments o aquesta demostració? La Policia Nacional actua en qualitat de policia judicial perquè així li ha manat la jutgessa i nosaltres no actuem amb independència i per tant nosaltres ho haurem de demanar si és el cas a la jutgessa per poder tenir tot l'informe i així ho farem evidentment. No ens correspon, la policia judicial fa la seva feina, que passa que nosaltres ens assabentem a través dels mitjans de comunicació d'aquesta conclusió i a partir d'aquí actuem. Ens cal tenir la informació, i entenem que la informació és la imatge sobre la qual es basa. No estic dient que no hagi passat el que s'afirma en aquest informe. Estic dient que si ha passat s'ha de demostrar i que si es demostra actuarem en conseqüència. Però ara com ara estic dient que nosaltres amb la informació que tenim no estem en condicions d'afirmar que això és així. I essent greu i gruixut el tema com és per la transcendència que té, estem en un punt molt substantiu de tot el que és tant la investigació nostra reservada com, per descomptat, el procés judicial. En tot cas, conseller, si les imatges són les mateixes i ho són, i les conclusions a què arriben els dos cossos diferents, els dos cossos policials, són diferents, Interior entén que la Policia Nacional s'ha equivocat en aquest cas, perquè l'informe és simplement, en aquest punt, una anàlisi de les imatges, és a dir, la mateixa feina
que han fet vostès, no? Doncs jo desconeixo si se sustenten només sobre les imatges que hem vist tots plegats que s'han difós a través dels mitjans de comunicació. Si se sustenten només en aquestes, aquesta conclusió és clarament errònia. Vostès en què se sustenten per dir que va ser en la part superior del tronc? O en el tronc superior, perdó? En el perdó. visionat d'aquestes imatges. És que... No, quan parlem de la zona superior del cos, és a dir, per la posició del cos, per la posició del cos es pot discernir poc més que on estan els peus i on està no el cap, la part superior, perquè de fet s'ha de treballar molt per saber com estava posicionat el cos, abans ho he dit. Pensem que no hem escoltat en declaració encara els Mossos. Per tant, primer s'ha de posicionar el cos per saber on estava el cap. S'ha fet aquest exercici, el que plantegem és, una mica, volem accedir, en el moment que es consideri, a saber en què sustenta aquesta afirmació. No hem estat nosaltres que hem dit on estava o on no estava. Nosaltres no som capaços de precisar-ho, però no som capaços, per tant, de precisar que ha estat el cap. Qui ho afirma ho haurà d'alguna manera posar els elements en el que sustenta aquesta afirmació, perquè és, com diu el conseller, és transcendental. No és el mateix, hi ha una acció immediatament anterior, que és la gent, el senyor Benítez agafant a un mosso per la camisa, a la qual cosa no es fa cap referència. I els cops semblen, nosaltres ho interpretem així, resposta a això, a que no es podia immobilitzar, perquè just abans, el segon abans, aquest senyor agafa per la camisa un mosso. Aquesta imatge és bastant evident. El mateix informe del CNP diu que el senyor Benítez en aquell moment està reduït. Està immobilitzat. Està immobilitzat, quan ens agafa la camisa, i això es veu clarament amb les imatges quan s'analitzen. Isabel Palacios, de Televisió Espanyola, aquí. La meva pregunta és, si els fets van passar el 5 d'octubre i amb tot el que hem parlat que fa gairebé un mes, com és que encara no s'ha interrogat els Mossos en aquesta investigació interna que hi ha? Els Mossos han estat citats a declarar, ens han demanat per part de l'autoritat judicial que siguin identificats. S'ha procedit a la identificació dels Mossos i s'ha posat en coneixement de la jutgessa i per part de la part instructora. En tot cas, els Mossos encara no han estat citats ni a nivell intern ni a nivell judicial penal. Per tant, el procés va seguint el seu curs i quan puguem doncs els hi prendrem declaració. Sí, perdó, m'agradaria repetir simplement la pregunta de la companya. Han passat 25 dies des dels fets, simplement per què en tot aquest temps no se'ls ha citat, és a dir, no se'ls ha interrogat des del punt de vista d'interior, no de la jutge que investiga el cas, sinó per què no se'ls ha pres declaració per aclarir els fets, que també ajudaria bastant. Doncs per no intercedir a la investigació judicial, perquè si haguéssim passat per declarar per la Divisió d'Afers Interns, potser podríem dir que hem pogut manipular algun dels testimonis o conduir-los o indicar-los quina era la línia de defensa que havien de seguir. En cap cas hem volgut intercedir en la investigació judicial. Hi ha algun detall que vostès han comprovat que no sigui cert de l'atestat policial que redacten aquests agents, com per exemple que la baralla ja havia acabat, segons diuen els veïns, i que quan arriben ja no s'estan barallant? Això és així? No entrarem, tot i que tenim la documentació, però entenem que no és l'objecte d'aquesta roda, com ha dit el conseller. Només els demanem que contrastin les declaracions a les que s'estan fent ressò als mitjans de comunicació per part de veïns i que cada dia ens il·luminen a la premsa, amb el que immediatament després dels fets varen declarar a Mossos d'Esquadra, quan encara aquesta tempesta, diguem-ne, no la teníem sobre la taula. Només els demano que contrastin què estan dient ara i què estan recollint vostès en els seus mitjans i què van dir aquella nit. Concretament, la dona de la persona que s'havia barallat amb el senyor Benítez, el propi senyor Benítez, un testimoni que va ajudar, que va intercedir en la baralla abans que arribi la policia. Vegin les expressions que utilitzen a les seves declaracions en aquell moment, és a dir, immediatament després de passar els fets, i contrastin amb el que ara vostès estan recollint en els mitjans de comunicació que estan dient ara. I amb això tindrà la resposta. Nosaltres no entrarem en aquest joc.
No. Només volia preguntar, nosaltres a la web de la Directa vam penjar un vídeo gravat penjat per un agent dels Mossos d'Esquadra de la mateixa unitat que van actuar en el cas del senyor Benítez, un agent de la comissaria de Ciutat Vella, que penjava un vídeo a internet en la seva pàgina de Facebook on mostrava unes imatges clares de tortura i deia ole, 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 así es como hay que tratar a los detenidos. Vostès han comprovat que aquestes imatges siguin certes, aquest agent sigui el que les va penjar. Creuen que això ha de tenir alguna mesura disciplinària? Sí, som coneixedors d'aquest Facebook i d'aquestes expressions i tenim oberta una informació. En aquest cas em sembla que ja és expedient disciplinari perquè és absolutament intolerable i volem posar-ho de manifest que un membre d'un cos policial pugui fer aquest tipus de manifestacions. Ni entren en els nostres principis ètics ni en els principis actitudinals del que ha de tenir un servidor públic que ha d'estar legitimat per fer l'ús de la força. En cap cas compartim, com no podria ser d'una altra manera, aquestes expressions i ha tingut la seva derivada interna per tal de poder-lo expedientar oportunament. No sé, tenim les imatges que tenim i juguem amb allò que tenim, amb aquella informació que tenim, i és a partir que es posen les imatges sobre la taula que obrim la informació interna. Si no hi ha cops al cap, és substantiu pel que he dit, per la derivada penal que té i per la conseqüència que té. Després podem discutir moltes altres coses, però en qualsevol cas la frontera, la línia vermella, la que no es pot creuar de cap manera, és els cops al cap mentre s'està reduint una persona, i això és el substantiu. En castellà? Sí, unes quantes preguntes. ¿Preguntas seves o...? Sí, le vaig fent las preguntas. La primera es si la reducción que hemos podido ver todos en las imágenes se ha hecho con mala praxis, si se ha abusado de la fuerza, de la violencia. Sí, bien. En primer lugar, se desprende, y hemos tenido conocimiento por los medios de comunicación, se desprende del informe que el Cuerpo Nacional de Policía ha suministrado a la juez que investiga este caso, en calidad de policía judicial. Se afirma en este informe que ha habido hasta 5 golpes en la cabeza, se han propinado hasta 5 golpes en la parte izquierda de la cabeza al señor Juan Andrés Benítez en el momento de su detención. Con la información que dispone el Cos de Mossos d'Esquadra, ello no es deducible. Nosotros hemos visionado cuantas veces ha sido necesario todos los vídeos que han sido hechos públicos. Con la información de la que disponemos, esta afirmación no se puede sostener. Esta afirmación no se sustenta sobre la visualización de los vídeos que por ahora conocemos. Si hay algún vídeo que sostiene esta afirmación, pedimos que nos sea transmitido porque la frontera al respeto, si se han propinado golpes a la cabeza en el proceso de una detención, es grave. Y si ello ha sucedido, el Departamento de Interior va a ser expeditivo en la medida que puede imponer medidas administrativas disciplinarias. Y lo vamos a hacer. Pero lo vamos a hacer si hay la certeza. Y por ahora no hay esta certeza porque con los vídeos que nosotros disponemos y la información que disponemos, esta afirmación no se puede sustentar. ¿Y el informe de la Policía Nacional considera que se lo han inventado? ¿Es erróneo? ¿De dónde han sacado estas conclusiones? Yo no estoy presuponiendo ni inventos ni nada que se le parezca. En cualquier caso, estoy pidiendo que una afirmación tan trascendente como lo que se han propinado hasta 5 golpes a la parte izquierda de la cabeza del señor Benítez debe sustentarse sobre algo más creíble que las imágenes, porque las imágenes que nosotros conocemos de ninguna manera nos llevan a concluir esto. Y en un Estado de Derecho no es el Cos de Mossos d'Esquadra quien debe negar esta afirmación, sino que debe afirmarla y debe demostrarla quien la hace. A vosotros os interesa, a ustedes les interesa, evidentemente, como nos decía, porque es el núcleo, el tema de los golpes en la cabeza, porque la autopsia dice que murió por golpes en la cabeza, pero ¿y el resto de patadas y de golpes que se ven en esta detención?
nosotros nos parece sustantivo y estamos en la parte sustantiva, porque estamos ante una información reservada que tiene derivadas y ante un proceso judicial. Y por lo tanto vamos a ir paso a paso. Y lo más sustantivo en este momento, insisto, es tener certezas. Nosotros no podemos poner medidas disciplinarias a unos agentes si no tenemos certezas. Estamos en un Estado de Derecho, que también el cos de Mossos d'Esquadra es susceptible de tener pues una defensa y es susceptible de defender la presunción de inocencia. Y ello nos parece sustantivo. Por lo tanto, pedimos a quien ha escrito en el informe que ha habido esta propinación de golpes en la cabeza, pues que demuestre esta afirmación. Porque si no se demuestra esa afirmación, estamos ante un hecho, desde nuestro punto de vista, grave. Y la última pregunta también ha dicho que han abierto una investigación en Interior. Sin embargo, no han interrogado todavía a los policías implicados. No lo van a hacer hasta que no los imputen. Entonces, ¿cómo pueden realizar esta investigación? Nosotros hemos abierto esta investigación y no hemos querido condicionar una posible declaración ante la juez. Sencillamente esta es la razón por la cual todavía no hemos hecho este interrogatorio. Si la policía no da más explicaciones y no demuestra en qué se basan, ¿qué van a hacer? Pues vamos a proceder paso a paso. Nosotros conocemos el informe desde ayer y por los medios de comunicación. Ahora vamos a requerir, en la medida de lo posible, dado que tenemos una investigación interna abierta, pues esta información es crucial desde la perspectiva de nuestro, si me permite la expresión, negociado de lo que es el expediente disciplinario, que es lo que nos compete. La derivada penal no es competencia nuestra, pero en tanto que es trascendente para llegar a conclusiones, vamos a pedir esta información. Y cuando podamos contrastarla, si se sustenta sobre otros vídeos, pues evidentemente si se demuestra, evidentemente vamos a actuar en consecuencia y vamos a ser expeditivos. Pero si no se demuestra o hay sombras de duda razonable, como las hay en este momento, nos parece que no se ajusta a un Estado de Derecho pues abrir expedientes disciplinarios y tomar medidas disciplinarias. Sí, Enrique Figueredo, de La Vanguardia. Si se pone en cuarentena el informe de la Policía Judicial, ¿es porque creen que se ha hecho a la ligera, quizá con falta de lealtad, con deslealtad por parte de los investigadores de la Policía Nacional? En este momento, lo único que yo quiero afirmar como responsable del Departamento de Interior es que una afirmación de la gravedad que contiene este informe debe sustentarse sobre pruebas objetivas. Las pruebas objetivas que nosotros conocemos no conducen a esta conclusión. Por lo tanto, quien ha hecho esta afirmación debe sustentarla. Si esto no puede ser así, vamos a tomar las medidas que sean necesarias desde todas las perspectivas, porque sería muy grave. Pero estamos en este momento, nosotros todavía no conocemos la totalidad del informe. Todavía no conocemos los vídeos sobre los cuales se sustenta el mismo informe. Quizá hay algún vídeo que nosotros no conocemos y que ponga de manifiesto de una manera evidente que ha habido esta propinación de golpes. Si ello es así, nosotros vamos a actuar. Pero lo que estamos defendiendo es simplemente el Estado de Derecho, la presunción de inocencia. Si no hay esta evidencia, nosotros debemos ser profundamente respetuosos. Entendemos la sensación que se puede generar, pero ni estamos intentando poner ninguna sombra, estamos diciendo, lo que dice este informe nos parece tan trascendente que si se demuestra que esta afirmación es cierta, y ello debe demostrarse, no somos nosotros quienes debemos demostrar lo contrario, sino quien hace esta afirmación, vamos a ser coherentes y consecuentes y vamos a ser expeditivos en el uso de nuestras atribuciones desde la perspectiva pues, disciplinaria. Solo una aclaración, por favor. Una aclaración en un concepto, solo. Aquí yo. Usted ha dicho que hay una frontera y es el uso de la fuerza y el mal uso de la fuerza. ¿Las patadas estarían dentro del primer apartado, por lo tanto? Jo no sóc expert en els processos de reducció ni de detenció, però entra dins lo raonable l'ús de la força. Mai serà amable de visualitzar i sempre ha de ser proporcional doncs, a l'hora de fer la detenció. I podria entrar en un context d'una normalitat en una detenció que s'hagués de fer aquest tipus d'ús de la força. En qualsevol cas, entendran que jo no en sóc expert. El límit és, insisteixo, molt clarament, el CAP, pel cas particular i per casos en general. És que per aquest cas és transcendent, molt transcendent, i en general també ho fos. Gràcies.